Bon dia des de l'Avinguda Lenin, antiga Avinguda Lenin. Avui dia està substituïda per el nom d'un heroi local. Em trobo a Stein. M'he aturat aquí a sortida de les muntanyes apucianes perquè vull explicar la història d'aquesta ciutat que com a mínim és curiosa. Mireu, sembla una ciutat normal i corrent, però heu de pensar que aquesta ciutat, Stein, que està a les estribacions de Transilvània, va ser planificada des de zero per la Unió Soviètica, tot i que estem a dins de Romania. I això per què? Doncs perquè aquí, als anys 50, els científics russos van trobar els jaciments més importants d'urani de tota la Unió Soviètica. Van expropiar les terres a tota la gent que vivien aquí i es van plantar pràcticament 50.000 persones a tota la zona, aquesta ciutat i les dues del costat. Són ciutats planificades des de zero, no existien, i estan fetes model soviètic. La història que amaga Stein darrere d'aquestes cases i de les pedres que ara trepitjo és una història de pols, suor i sobretot urani. Per què és l'urani aquí el protagonista? Ja que les mines, quan van ser trobades, els miners les treballaven manipulant el mineral d'urani ells mateixos i això va comportar una quantitat de morts i per càncer brutals. Amb els anys, tot això s'ha anat sabent. Bàsicament perquè això és política d'estat. Era la política d'estat de la Unió Soviètica. Era supersecret, no es coneixia l'existència ni tan sols pels membres de la Unió Soviètica. Tot això va comportar aquest hermetisme que a poc la ciutat anés morint, però morint literal. No se sap el nombre de morts ni de casos de miners o de treballadors. Em trobo a Baita, un poble perdut, no surt ni al mapa, entre la frontera de Romania i d'Hongria. Aquests edificis, que no em vull acostar gaire, es van construir per als obrers entre 1950 i 1960. I eren on vivien els obrers que extreien l'urani de les mines que hi ha allà darrere per tal de poder viure. El problema és que es van construir aquests edificis amb el que extreien de les mines, amb la qual cosa contenen gas radó. Va resultar cancerigen i mortal. El problema és que l'aigua que baixa per aquests rius, les vaques que hi ha aquí pastant aquí al costat, o inclús els gitanos que hi viuen ara, continuen aliens a aquesta realitat i si ho saben tampoc no els importa gaire. Bàsicament es van deixar d'habitar aquests edificis perquè la contaminació era tan alta, agafaves malalties només d'estar-hi. Tota la zona, tant el poble d'aquí al costat, van quedar afectats per tota la radiació que... No em vull acostar gaire allà a les mines, una miqueta més a les boques de mina. Hi ha les restes de les mines a cel obert que estan allà. Aquí tenim una altra història fosca de com la Unió Soviètica va tapar tot l'escàndol de l'urani que va caure al règim de Ceausescu i la Unió Soviètica. No es va saber res de totes aquestes històries. Bueno, vaig a parlar amb la gent d'aquí baix a veure si m'expliquen alguna cosa. Es calcula que l'índex de càncers respiratoris aquí on estem, a Baita i a Stein, és 5 vegades superior al de la resta del país. Déu-n'hi-do! Heu d'imaginar que aquesta ciutat, en el seu moment, tot el que era al redor de les mines i de la ciutat estava controlada per l'exèrcit, per la policia, i no se'n podia saber res. Hi havia un hermetisme estret. Al final era una qüestió d'estat, política d'estat. I vosaltres, què creieu? Que les polítiques d'estat han d'estar per sobre dels drets dels ciutadans? He quedat una miqueta xocat per la història aquesta d'aquí de la vall de Baita, perquè m'ha flipat és que hi havia gent vivint. És a dir, és una àrea absolutament contaminada, tothom ho sap, que la zona és radiactiva. De fet, m'he acostat massa a la bocamina, ha sonat una alarma del copón. Llavors entenc que la gent que viu allà sap el que s'exposa, no? Perquè, no sé, vale que a Romania són uns punkis i continuen vivint de manera molt rural i una cosa és que no reciclin, no separin els residus i l'altra és que tinguin aquí mines d'urani a cel obert. Aquest riu d'aquí m'ha semblat bastant feo, no sé. A mi m'ha fet bastanta por acostar-me perquè es veien les boques de les mines i no m'ha molat gens acostar-m'hi. Déu-n'hi-do la Unió Soviètica, van dessecar el llac d'Aral, van arrasar les hectàrees de boscos, d'aqüífers. Les mines d'urani, a saber. És com la sèrie que hi ha a Txernòbil, no? Quan veus Txernòbil, una mescla de gent molt preparada, amb moltes capacitats i alhora molt coaccionada, no? Per les cúpules de govern i per les preses de decisions. Déu-n'hi-do. Potser em surt un tercer ull d'haver estat allà a la mina d'urani.
Bueno, me'n vaig ja de Beita, Stein i Beita, els grans complexos de l'urani soviètic. És curiós perquè tota la gent que he parlat d'aquest tema aquí al poble, aquesta ciutat petiteta, hòstia, ningú pot parlar obertament. He preguntat per què i és que encara estan obertes. I és la poca feina que tenen aquesta gent. Depenen completament encara de... Bueno, la conclusió que n'he tret és que les mines d'urani encara estan en funcionament, perquè Romania encara té una única central nuclear. També empreses estrangeres venen i les exploten. Fet, a l'hotel, la dona que portava a l'hotel, que era romanesa però havia viscut a Vic durant moltíssims anys, m'ha estat explicant que quan li he dit que venia per l'urani i tal, el primer que he preguntat és si venia amb molts diners. M'ha dit, llavors tens diners, eh? I dic, no, és que va, és un xic més parat que una rata. I és que ve molta gent encara a fer prospeccions per veure si es pot continuar extraient mineral d'urani d'aquí. Clar, aquests són pobles que van passar un apogeu molt heavy i d'una economia basada només en la mineria a la desaparició absoluta de tota l'activitat econòmica després de la caiguda del règim comunista de Ceausescu i la caiguda de la URSS, amb la qual no tenen de què viure. Llavors, per ells, això de la mina d'urani és una cosa que encara els hi pot donar ingressos i no només no en volen parlar malament, sinó que la volen continuar explotant. No ho sé, què us heu semblat la història de Beita, de les mines d'urani de Beita? Jo no en sabia res, sé que ningú en sap res i em sembla una història fascinant. Perquè una altra cosa, els miners que treballaven aquí, perquè dic que venien milers de tota la Unió Soviètica a treballar aquí, la gran majoria eren presos polítics a les diferents purgues de Stalin, o soldats que aquí havia de venir per la pàtria, no ho sé. A mi m'agrada molt estar per aquí perquè sé que és un tema que per mi era desconegut. Una altra història més de la pell d'Europa. Adéu-siau, fins ara.